Li passo la paraula en aquests moments a la senyora Montserrat de Bahí, la directora general de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Bona tarda, vicepresidenta, bona tarda, autoritats, bona tarda a tothom i benvingut Alfonso Ortuño, fill i família a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Com a directora de l'escola, és novament per a mi un moment emotiu. Des de l'escola es va prendre el compromís de convocar bianualment els Premis Alfonso Ortuño i avui estem en l'acte de lliurament de la segona edició. Aquest any, les meves paraules s'adreçaran molt especialment en agraïment a la família de l'Alfonso Ortuño, que novament ens han volgut acompanyar, així com també a totes les persones que ho han fet possible. D'entrada, voldria manifestar el meu reconeixement als candidats de les administracions i universitats catalanes que amb la seva bona tasca i la seva dedicació a la presentació dels projectes han donat sentit a la convocatòria. Permeti'm que agraeixi la disponibilitat i col·laboració dels experts que integren la comissió de selecció, professionals de llarg recorregut en el Departament d'Economia i Coneixement, del Departament de Governació i Relacions Institucionals i de l'escola. I també de les persones que han format part del jurat, que amb els seus coneixements i valoracions ens han ajudat a seleccionar els candidats finalistes. Per aquesta edició, la comissió de selecció ha estat integrada per les següents persones. Respecte al Departament de Governació i Relacions Institucionals, el senyor Francesc Jou, el senyor Rubén Rebollo, la senyora Maria Elena Ruiz, la senyora Juliana Vilert. Pel Departament d'Economia i Coneixement, la senyora Júlia Robes, la senyora Marta Martínez, la senyora Pierina Segalà i el senyor Jordi Sor. I per part de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, la senyora Margarita Abella, la senyora Sílvia Alonso, el senyor Pere Camino, la senyora Magda Castro, la senyora Mireia Plana i la senyora Sandra Sor. A tots ells, el nostre agraïment. Per la seva part, el jurat l'ha constituït la senyora Georgina Arderiu, secretària d'Hisenda del Departament d'Economia i Coneixement, el senyor César Rijalbo, cap del Gabinet Tècnic del Departament de Presidència, jo mateixa, el senyor Josep Miral Peix, director general de pressupostos del Departament d'Economia i Coneixement, la senyora Olga Tomàs, directora dels serveis del Departament d'Economia i Coneixement, la senyora Susana Bouis, directora general de la Funció Pública del Departament de Governació i Relacions Institucionals, el senyor Jordi Solto, director general de l'Administració Local del Departament de Governació i Relacions Institucionals, el senyor Rafael Dizaguirre, secretari general adjunt de l'Associació de Municipis de Catalunya, i el senyor Pere Prat, alcalde de Manlleu de la Federació de Municipis de Catalunya. A tots ells també el nostre agraïment. Com a directora els puc dir que cada cop té més sentit otorgar uns premis honorífics a la innovació i a les bones pràctiques per a les persones de les administracions catalanes que han excel·lit en les seves actuacions. Aquesta segona edició ha comptat amb candidatures, totes elles remarcables. 16 de l'Administració de la Generalitat, 11 de les administracions locals i una de la Universitat Pública. Una vegada més, la selecció ha estat difícil i competitiva. La comissió de selecció va proposar 17 candidatures al jurat i el jurat en va afegir una més. Es van valorar, doncs, 18 candidatures, de les quals n'han quedat 9 de finalistes que avui ens acompanyen. A tots ells els hi desitjo molta sort. En tot cas, des de l'escola, agraïm la participació, perquè és un reflex de la generositat de les persones que treballen a les administracions catalanes, de les seves aspiracions i esforços per millorar els serveis i la gestió pública. Finalment, el meu reconeixement a les persones de l'escola que han estat treballant per aquest acte, algunes des del coneixement de la persona de l'Alfonso Ortuño i d'altres sense que hagin tingut el coneixement i contacte directe, però que amb la seva dedicació
han contribuït a mantenir viva la seva memòria i comportament exemplar. Creiem que no hi ha millor manera de recordar la seva trajectòria que premiar els que segueixen el seu exemple de dedicació i excel·lència. Tenim el repte de no decebre a tots els que ens han fet confiança i aquesta és la nostra voluntat. Gràcies al Alfonso Ortuño, gràcies a tots els candidats i a les persones que ens acompanyen. Moltes gràcies.